Ja li agradaria al Marc Márquez conduir un programa com el del Matí i la mare que el va parir. Avui en directe des del Circuit de Barcelona, Catalunya. Avui estem fent el Matí la mare que el va parir des del Circuit de Barcelona, Catalunya, en aquest Gran Premi Montser Energy de MotoGP. There's no place I'd rather be. We set out on a mission to find out in a place. El que jo volia dir és que us baixeu els pantalons i foteu el cul a terra de l'asfalt. Ah, sí? Avui ficarem el cul a terra!